El 8 de març està assenyalat al calendari com el Dia Internacional de la Dona Treballadora, una jornada que commemora la lluita de la dona per aconseguir la igualtat i que mereix ser celebrada. Aquí a Valldoreix això ha suposat que el dia estigui farcit d'actes de tot tipus. D'una banda, acte institucional amb la presència dels representants polítics del poble. Entre ells, el president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha aprofitat el seu discurs per retre homenatge a totes les dones que han lluitat al llarg de la història per la igualtat i per recordar també que encara hi ha feina per fer. Des del govern de l'EMD volem recordar i retre homenatge a totes les dones que van defensar la instauració de la democràcia al nostre país i que es van comprometre a la construcció d'una societat on les dones poden exercir lliurement la seva participació directa en la vida pública. I després, lectura d'un manifest. I finalment, no podem oblidar que cal continuar donant suport als programes per atendre totes aquelles dones en situació de vulnerabilitat. I en especial, cal més que mai treballar conjuntament i avançant per erradicar la violència contra les dones, que és la manifestació més perversa de la desigualtat entre homes i dones. El 8 de març, totes les dones i homes de les institucions del país volem fer visible i explícit el nostre compromís per construir un futur millor per a tothom. Un altre dels actes de la jornada és la xerrada sobre l'evolució de la cultura dietètica i el paper desenvolupat per la dona. Bé, el que jo us vull explicar és una mica la cultura de la dietètica. I quan parlo de cultura dietètica, és una miqueta explicar i dir què vol dir això, no? O sigui, on estem i què signifiquen aquestes dues paraules. Organitzat per l'associació de veïns Can Enric La Miranda, ha anat a càrrec de la naturòpata, dietista i nutricionista Maria Josep Sebastià i Coma, que parla dels canvis que hem patit en els hàbits alimentaris lligat al paper de la dona. Els canvis han sigut culturals, perquè han sigut culturals en el sentit de formes d'aliments. Tenim molts més aliments que abans, tenim una nevera plena d'aliments i llavors resulta que mengem d'una forma molt desorganitzada. Això que ha comportat que a partir de 40-50 anys cap aquí han començat a aparèixer moltes malalties, i aquestes malalties com l'obesitat infantil, problemes cardiovasculars, càncer, hipertensió, diabetis, són molts d'ells secundaris a una mala alimentació. I si més no, amb una bona alimentació es podrien corregir o millorar moltíssim. I per posar punt i final, cinema amb la projecció de la pel·lícula Jocs de dona, un film de l'any 2004 protagonitzat per Penélope Cruz, Charlize Theron i Stuart Townsend, una història d'una parella que acull al seu pis de París una refugiada espanyola i que acaba venint a Espanya per lluitar contra els feixistes. Una bona manera de posar punt i final a un dia que ha barrejat reivindicacions amb motius de celebració.